and goes like it fits and disappears like a web. Aquí a l'Institut s'ofereix formació professional de dues famílies diferents. Per una banda tenim la família de serveis socioculturals i a la comunitat, i per l'altra banda tenim la família d'activitats físico-esportives. Pel que fa a la família de serveis socioculturals i a la comunitat, portem a terme un cicle formatiu de grau mig, d'atenció a persones en situació de dependència, i dos cicles formatius de grau superior. Per una banda tenim educació infantil i per altra banda integració social. Referent a la família d'activitats físiques i esportives, tenim un cicle formatiu de grau mitjà de conducció d'activitats físico-esportives en el medi natural i un cicle formatiu de grau superior d'ensenyament i animació socioesportiva. També oferim l'itinerari formatiu específic en l'especialitat d'auxiliar en manteniment d'instal·lacions esportives. Emmarcat amb la formació professional, també s'ofereix un PTT, un Pla de Transició al Treball, i aquest s'ofereix en dues modalitats. Per una banda, auxiliar de fabricació mecànica i instal·lacions electrotècniques, i per altra banda, auxiliar d'hostaleria, cuina i serveis de restauració. Les vies per accedir als cicles formatius i a la formació professional són molt diverses i les oportunitats que donen aquests encara ho són més.